Aquest matí s'ha fet un simulacre de salvament a la platja de Garbí de Calella per tal de valorar el servei. S'han posat a prova els mecanismes de seguretat i salvament de totes les persones que intervenen en un cas d'emergència. El simulacre s'ha fet a la zona de la platja de davant el pont de fusta de la Riera Capaspre. Tot ha començat quan un socorrista ha donat una alerta perquè veia un nedador amb problemes a la línia de boies, a uns 200 metres de la platja. Immediatament el socorrista ha entrat a l'aigua, mentre dos més s'hi acostaven amb moto d'aigua. Han portat la víctima semiinconscient inconscient fins a la sorra, on li han practicat les maniobres de recuperació, li han aplicat oxigen i l'han tapat amb una manta tèrmica. Allà s'ha constatat un principi d'ofegament. El simulacre ha anat a càrrec de proactives serveis aquàtics, però també hi han intervingut agents de la policia local. El simulacre ha anat bé i ha evidenciat el bon funcionament del servei de salvament i socorrisme que hi ha a les platges de Calella.